Hola, sóc el Marc. I jo sóc el Toni. I avui us parlarem dels skate. Abans de començar a fer skate tens que comprovar que l'skate és d'acer, ja que hi ha skates de joguina i que es trencaran el primer salt i et cauràs de cul. Índex. Punt número 1. Com és un skate? Un skate està format per una fusta en forma de còncava que té 7 làmines de gruix. Com es diu la part de davant? Nous. I la de darrere? Tail. Ah, que vol dir cua i nas en català. I com es diuen les rodes? Wheels. I això? Truc. La part de davant és una lija rugosa que serveix perquè no et caiguis. Punt número 2. Toni, on podem practicar l'skate? Podem practicar l'skate als skateparks, aunque hi ha skaters que s'han fet la seva pròpia plaça, com la plaça Macba, al casc antic de Barcelona, la plaça dels Països Catalans, a l'estació de Sants I la plaça d'Universitat. Punt número 3, la seguretat. Per practicar l'skate amb seguretat s'ha de portar casc sí o sí. I també has de portar proteccions aquí, aquí i aquí. Punt número 4. Els campions del món són En Chris, Sen, Tom Penny, Javier Sarmiento, Rodrigo TX. tenen el rècord des de 2015. Ningú els ha superat. Punt número 5. Recomanacions de pel·lícules. Marc, diu-me. Mola mazo ser un mono. Per fi anem a practicar skate al parc. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Come on, like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine, nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on, all those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical